Us agraïm la vostra assistència. Veig força gent del món sanitari, que no pensava, però tots que coneixen el tema han vingut aquí per donar suport, si més no, als amics. I en nom de l'Associació Federalistes d'Esquerres us agraïm la presència. Us agraïm, igual que agraïm també la seva presència en un tema que crea com una mica de grima, de mal rotllo, segons com. Quan hi ha gent que diu sí que m'interessaria, diu però ostres, aquest és un tema que crea certa incomoditat i de més, ja m'hi enfrontaré quan em toqui. En tot cas, és un tema que jo crec que és molt interessant. El tema del cicle que hem començat és Avancem en Drets. I Avancem en Drets, ja en farem diversos, però un d'ells és aquest, de la mort digna. No voldríem cenyir-lo només al tema de la llei i de reforma de l'eutanàsia, perquè morir dignament ocupa un espai molt més ample i amb molta més casuística que el tema de l'eutanàsia. Però em sembla que divulgar el que és la llei d'eutanàsia, les seves garanties, les restriccions, els condicionaments, etc., jo crec que val la pena. Però no ho emmarcaria només en això, especialment a l'hora del diàleg. És a dir, mirem de ser curosos en l'inici ara i al final. A dos quarts hem de plegar, però intentaríem dedicar una mitja horeta, si us sembla, a debatre qüestions que poden ser importants o aclaridores en cas que ho considerem necessari. És important que les intervencions, per donar possibilitats que la gent parlem, que les intentem fer breus i que el diàleg i el creuament d'opinions, d'informació de diàleg, el puguem fer d'una manera prou fluida. Hi ha drets que no tenen prou repercussió en el moment que es concreten en forma de llei fins que no passen anys. Jo pensava les lleis, per exemple, d'autonomia. El Parlament de Catalunya va promoure la llei d'autonomia a l'hora d'estar malalt, de necessitat respecte a qüestions informatives, de presa de decisions en relació a la seva malaltia, sobre el rebuig de determinats tractaments quan abans era cosa fluida, perquè era el personal sanitari el que considerava que el bé del malalt era el que exigia determinades pràctiques de tractament o no, etc. És a dir, que aquesta llei d'autonomia va ser cabdal, jo crec, en aquest sentit, i va ser votada majoritàriament. I així com la llei d'autonomia va ser un d'aquests elements tan transcendentals, jo crec que aquesta llei de reforma de l'eutanàsia també ho és, en cert sentit. En aquest sentit, he recuperat un informe sobre l'eutanàsia i l'ajuda al suïcidi que es va publicar fa 16 anys pel comitè, aleshores, el Comitè Consultiu de Bioètica de Catalunya. I aquí m'ha interessat només llegir el que es considera la mort digna. Diu això, aquest paràgraf. Morir dignament implica acabar la pròpia vida d'acord amb el fil de coherència que ha lligat el cos, el pensament, la memòria i les creences i el fer de cada dia amb la gent que ens envolta i que ens estima. Jo crec que és una bona manera de definir-la, aquesta dignitat davant de la mort. I que té una casuística molt ampla, però dintre d'ells aquesta possibilitat de tenir algun paper en la disponibilitat de la pròpia vida. Per tant, aquest és el debat. I és un debat que diríem, la dreta més aviat s'hi ha oposat. Avui mateix he llegit a La Vanguardia que el Tribunal Suprem ha desestimat el requeriment de Vox perquè era una llei contra la vida. I el Tribunal Suprem, pel que sembla, afirma que la vida no és un dret absolut, hi ha altres drets més absoluts com és el de la llibertat i el de l'autonomia. I per tant, tot aquest debat que diríem que divideix entre sectors conservadors i religiosos i sectors progressistes i d'esquerres, vull dir, inclou un gran aiguabarreig. I en aquest sentit, hi ha el Rainer Maria Rilke, aquest poeta txec alemany,
deia ja en un dels seus poemes, Senyor, dona a cadascú la seva pròpia mort. Que cadascú interpreti una mica aquesta dignitat com es concreta en aquest sentit. Bé, i ara passo a presentar-vos els dos amics. A la dreta hi ha la Pilar Volcán, que és metgessa, especialista en cures pal·liatives, és director de la Fundació Santa Susana de Caldes, és màster en bioètica, ens coneixem de fa moltíssims anys, i ha estat formant part de grups d'atenció pal·liativa, de creació del grup de comunitat de bioètica del Vallès Oriental, i té una llarguíssima experiència en el que és l'atenció al malalt en fases avançades de la vida. I en Pablo Hernando és un tan amic també de fa moltíssims anys, ell és psicòleg, ha estat cap d'atenció a l'usuari durant molts anys del Parc Taulí i ha estat en totes les batalles relacionades amb la dignitat i tots els treballs que s'han fet des del Comitè de Bioètica de Catalunya, del que han estat vicepresident, i ara darrerament està molt lligat amb la qüestió de la protecció de dades, però no ha deixat d'interessar-se per aquestes qüestions i demés. Per tant, des del punt de vista assistencial, la doctora Volcán té un coneixement pràctic de l'atenció pal·liativa i també en Pablo, i els dos, a més, en Pablo també pertany, i la doctora Volcán també, en relació a la comissió de garanties. Aquestes comissions que s'han creat a partir de la legalització de la llei de l'eutanàsia, en la que, quan algú ho demana, amb les condicions que ara ens explicaran i de més, el consultor ja ha de tenir el seu paper, però també la comissió de garantia i de garanties ha d'avaluar la idoneïtat d'aquesta petició. Per tant, us deixo la paraula amb ells i després deixarem aquesta mitja horeta de preguntes, respostes, debat. Moltes gràcies, Joan, i moltes gràcies a vosaltres per aquesta invitació i aquest diàleg que tindrem. Joan ha fet una definició de la dignitat, de l'amor digne. Jo voldria destacar dues coses que ha dit. Ha parlat d'alguna manera que la dignitat, per part de la dignitat té a veure amb la desapropiació del propi cos, quan ja no controla el seu cos, i per altra part has parlat de la memòria. Curiosament, ahir estava llegint el llibre del Sac, El hombre que confundió a su mujer con un sombrero, i en un dels capítols que parla d'un senyor que parla de memòria, hi ha una cita de Buñuel que diu la importància de la memòria per la dignitat i per al sentit d'una vida. Venia al cap i volia comentar. Ens ha repartit una mica, ens coneixem des de fa molt temps, estem entre amics, així que i farem el següent. Jo faré una breu introducció que es titula l'eutanàsia com un nou dret, després us faré un breu resum de com està el tema arreu del món, molt breument, i després Pilar entrarà en com està aquesta nova llei i com s'ha aplicat, l'experiència que tenim ara quasi bé 2 anys, al juny, el 21 de juny, i els conflictes que planteja la legislació acaba de dir. Si parlem de drets, i jo parlo d'un nou dret, i de fet és un nou dret, una nova prestació, és a dir, una cosa és un dret i una prestació és quan està reconeguda com, en aquest cas, com una cosa que dona el sistema públic de salut. El dret de la mort digna fa molt temps que es parla de mort digna. Quan es va començar a parlar de mort digna? Des de sempre, però en l'àmbit sanitari es va començar a parlar amb més incidència a partir dels anys 70-80, a partir de la tecnificació de la medicina, on aquestes possibilitats de desapropiació del propi cos es podrien donar amb més freqüència. Els drets, en general, no parlant de la mort digna, són una concreció dels drets humans, dels pacients, són una concreció dels drets humans a la salut. I, de fet, al principi, quan s'anunciaven els drets dels pacients, parlaven d'un dret que era la mort digna. Però fixeu que la humanització dels que tenim més edat, no sé si recordeu, a l'any 84 que va haver un pla d'humanització de l'Insalut. I el que va fer el pla d'humanització, bàsicament,
es reconeixia una sèrie de drets. És a dir, en tant que persones, els pacients també tenien drets. I els drets que després van sorgir en la Llei General de Sanitat i després s'han ampliat en la llei d'autonomia, la catalana, l'estatal i després de cada autonomia, és aquest reconeixement de que el pacient és una persona, cosa que pot semblar una tonteria. Però és que els pacients, en tant que pacients, no tenien aquesta consideració, eren pacients i no eren tant persones, i com pacient era pacient, tenia que ser pacient, estava infantilitzat i no tenia reconeguts drets. Els drets, no hi ha un argument lògic, és una convicció. Les persones tenen drets perquè són persones. I aquesta convicció determina que són drets naturals, per la nostra condició d'éssers humans, a tothom igual i universals. Una altra cosa és la realitat. Hi ha països que no tenen reconeguts drets de pacients i altres tipus de drets tampoc. I després d'aquesta convicció es pot concretar en una llei o no. Habitualment es concreten en lleis i es positivitzen, la qual cosa no vol dir que abans no estiguessin. I aquí la primera vegada que es van positivitzar els drets va ser en la Llei General de Sanitat, que és el 86. I després, com ja he dit, s'han ampliat en la llei d'autonomia del pacient. La Llei General de Sanitat, amb els drets, destacava un per sobre de tot, que era el del consentiment informat. A vegades pot passar que les lleis van una mica més enllà. Habitualment les lleis van per darrere, diuen, de la maduresa de la societat o de les condicions de la societat. En el cas de la Llei General de Sanitat i els drets del pacient van anar per davant. I concretament el tema del consentiment informat, que és demanar a algú el seu permís o una informació que li facin una prova d'una exploració, es va donar que molts professionals no ho entenien, però no només els professionals, sinó que molta gent no entenia per què tenien que fer aquest procés. I amb el temps també s'ha simplificat en un paper. I com arribem, ja he dit que és una convicció, el tema dels drets, com arribem a l'evidència de que són necessaris? El primer és reconèixer l'autonomia de les persones, en l'àmbit de la salut. És a dir, les persones podem tenir parella, no tenir parella, estem en part polític, no estem en part polític, però també estem malalts i dintre de la malaltia tenim una sèrie de drets. Els primers drets, explico tot això perquè si no s'explica tot això no s'entén el dret a la mort digna i a l'eutanàsia. Els primers drets van sorgir a Estats Units, en l'any 71, però van sortir per una associació afroamericana de gent pobra, habitualment, que va fer una carta als Reis demanant una sèrie de drets. Cosa que nosaltres vam importar al nostre país al 84. I dintre d'aquests drets, es parlava de bona mort, mort digna, i dintre després de la mort digna s'ha parlat d'eutanàsia. I després aquesta eutanàsia s'ha positivitzat en una llei. Els continguts, un problema de la paraula dignitat és la seva concreció. Ja ho ha dit ell en la cita de Rilke. Per cadascú la dignitat és diferent. Per això la dignitat va tan unida a l'autonomia. Els continguts d'aquest dret de la mort digna, no de l'eutanàsia, és rebre un tractament o no, o rebutjar un tractament, conèixer tota la informació sobre el diagnòstic, el pronòstic, les alternatives, els riscos, els beneficis, rebre l'atenció al final de la vida, que ha fet majoritàriament Pilar, les cures pal·liatives, rebre tractament no només per al dolor físic sinó també psicològic,
viure també la malaltia com una qüestió comunitària i familiar si el malalt vol, i en última instància escollir la forma de com un desitja morir. I això tampoc és l'eutanàsia directament, sinó que aquesta vinculació de com un desitja morir, hi ha també alternatives, com són planificar juntament amb el metge què podem fer quan la malaltia avança, no només planificar-ho, el que es diu la planificació anticipada de decisions, sinó fer un document de voluntats anticipades. D'aquí quanta gent té testament? Testament, Vale, testament, 8. I document de voluntats anticipades, més o menys igual, és a dir, jo diria que una dècima part. És a dir, és curiós perquè majoritàriament quan faig la pregunta molta més gent té testament que document de voluntats anticipades. Però, com podeu veure, aquest exercici de concretar la mort digna o el final de la vida digna, que és el document de voluntats anticipades, molta gent encara no ho ha fet. De fet, el percentatge de gent que ho té és bastant baix. No només és baix, sinó que als hospitals, és el que jo coneixo més, però la primària em sembla que no té estratègies de potenciar el que la gent faci documents d'aquest tipus. En què es concreta també aquesta possibilitat de mort digna? En rebutjar un tractament. És a dir, això sembla molt lògic, però és que jo treballo en un hospital fa 40 anys, no? Però és que al principi no hi cabia aquesta possibilitat. Jo sempre, el del consentiment informat, jo treballava a Sant Joan de Déu, quan era molt jove i treballava d'administratiu. Jo recordo que la gent, quan ingressava un nadó, a la gent en l'acte d'ingrés, als pares en aquest cas, se li demanava l'autòpsia. Se li demanava l'autòpsia. I ho signava tothom. Però jo recordo també en aquell temps que els pares dels nens lactants no podien estar amb els nens. I això es va mantenir durant molt temps. És a dir, coses que ara tenim assumides va costar molt i una via va ser el de reconèixer els temes de drets. I després també concretar la mort digna, i això jo crec que hem avançat, i especialment a Catalunya s'ha avançat més que segurament a la resta del país, el tema de l'atenció al final de la vida i l'atenció de les cures pal·liatives. I totes aquestes alternatives són possibles en funció dels valors de cadascú. Hi haurà gent que farà un document o no, que rebutjarà un tractament o no, la indicació mèdica i després també la normativa legal. I la normativa legal estableix, per exemple, en la llei de l'eutanàsia, que només és aplicable en una sèrie de condicions que ja explicarem. Hi ha una segona manera de fer evidents els drets, que no tot és aquest tipus d'accions que tenen que veure una mica amb les racionalitats, però que tenen que veure amb l'empatia. Per exemple, la gent, i això està demostrat, quan fa documents de voluntats anticipades? Quan fa més, a més freqüència. Quan ell o un familiar o un amic ha patit una malaltia. I per empatia percep el que es pot sentir en aquella situació i l'important de fer un document d'aquest tipus. L'empatia en els professionals sanitaris sempre s'ha dit que és molt important, però de fet l'empatia és la capacitat de mentalització, és a dir, la capacitat de posar-se en el lloc d'un altre i saber el que pot pensar un altre. De fet, això és una teràpia psicològica també per a algun tipus de trastorns. Què accions hem fet per impulsar l'empatia en l'atenció sanitària? Ja ho he dit, al principi va haver un pla d'humanització. Ara, per algú parlar d'humanització diu que no és just parlar d'humanització perquè moltes coses que es fan
en l'atenció diària ja són molt manes i es fan molt bé. L'exemple seria la preventiva. I que un professional sanitari diu que cal humanitzar, però una altra manera de dir-ho, i segurament heu sentit, és parlar de l'atenció centrada en el pacient. També això sembla evident, però no és tan evident. O una altra manera de dir-ho és parlar de l'experiència del pacient, o una altra manera de dir-ho és, l'última que he sentit abans d'ahir, és parlar de medicina col·laborativa. Són formes, sobretot, que els professionals sanitaris integrin la visió de la persona malalta. I després, una manera de promoure l'empatia són els casos que estan en els diaris i que en el cas de l'eutanàsia han sigut molt importants. Tothom recorda el cas de Ramon Sampedro i recorda la pel·lícula de Javier Bardem. Molts de vosaltres també recordareu el cas de la Immaculada Echeverría, i això va generar un background d'empatia, de posar-nos en el lloc de l'altre. És a dir, dos vies. I l'empatia, moltes vegades, no se li dona la importància que pot tenir. L'eutanàsia, l'ajudar a morir algú, és una de les alternatives per a la mort digna. No és l'alternativa. I això voldria incidir perquè és molt desconegut moltes d'aquestes coses, des de la possibilitat de rebutjar un tractament, la possibilitat de planificar les decisions amb el metge, la possibilitat de fer un document de voluntats anticipades. Hi ha molt recorregut això, i també, per què no, la possibilitat de l'eutanàsia amb els requeriments que marca la llei. Com està el tema en el món? El que tenim més proper, Holanda a partir del 2001, Bèlgica del 2002, Luxemburg del 2008 i Canadà del 2016. També hi ha un dret constitucional a Colòmbia, però és una altra realitat, i després hi ha un dret de suïcidi assistit a Estats Units, amb diferències segons l'estat. Per als Estats Units, suïcidi assistit, no eutanàsia. Aquí tenim eutanàsia amb dues formes. L'ajuda a morir proporcionada per el professional sanitari o, teòricament, li dones els mitjans perquè la persona acabi amb la seva vida. Alternativa que pràcticament, ja us avanço, que no s'utilitza. Als Estats Units únicament existeix aquesta alternativa i el que preveu la llei és que si un viu té un pronòstic de vida de menys de 6 mesos, es pot acollir a aquesta situació, cosa que aquí tampoc funciona. Ja us explicarà Pilar els requeriments. I després hi ha iniciatives que han començat també a Alemanya i Itàlia, però no amb la possibilitat de tenir una llei com nosaltres. El que té més recorregut és Holanda, i si aneu per internet i YouTube veureu que hi ha molt material en aquest sentit. Però és que Holanda porten amb el tema des del 73. Holanda és un país majoritàriament protestant. I els països protestants, la cultura protestant, el tema de la construcció del jo i de l'autonomia és més antiga que els països catòlics. Això explica que això també hi ha un reconeixement de la multiculturalitat o de la possibilitat d'haver-hi diferents valors. Aquí a Espanya hem sigut un país de código único, sindicato único, partido político único. Allà a Holanda és diferent. I s'explica que hagin avançat, de fet, des del 73, i al final han tingut una llei, és a dir, ha hagut un temps que sense tenir una llei havia la possibilitat d'eutanàsia, però porten molt recorregut a la vora de 30 anys fins que van tenir una llei. A Bèlgica van començar el 94 i la tenen el 2002, i a Califòrnia van començar a principis del 2000 la llei i portaven 20 anys donant-li voltes al tema. Habitualment
tant les lleis holandesa com belga parlen del mateix com la nostra, és a dir, persones que tenen un patiment psíquic o físic, no està limitat a la malaltia física. Tant la llei holandesa com la belga no demana que hi hagi un pronòstic de vida limitat com a requisit, i després algunes són més exigents formalment que altres. Per exemple, la holandesa no és necessari fer un paper. A mi em va sorprendre que no és necessari fer una petició per escrit. En la belga sí, a Califòrnia també, i en l'espanyola cal fer més d'un paper. Més d'un paper. En la belga i en la holandesa hi ha possibilitats dels menors de 18 anys, amb uns certs condicionants que si us interessa us explico, però que no val la pena. A Bèlgica, que ja ho he dit des del 2002, cal dir una cosa, que on tenen el 75% de les peticions és a la part flamenca. A la part flamenca és també la part més protestant. Però sí que passa una cosa, que la majoria de casos, per exemple, tenen una llei que si una persona té un pronòstic de vida de més d'un mes, hi ha un procediment, diguem que ràpid, i si és, per exemple, una malaltia oncològica en fase terminal, amb un pronòstic de vida d'un mes, té un procediment. Si és una malaltia neurològica amb un pronòstic de vida que no sigui així, té un altre recorregut. I això explica que a Bèlgica el 75% dels casos siguin en el primer supòsit, és a dir, persones que habitualment tenen malalties oncològiques en un pronòstic de vida molt limitat. Els procediments són també molt semblants que els d'aquí, és informar i dialogar amb el pacient en diferents moments i en diferents requeriments i en diferents terminis, i en un cas molt detallada, a Califòrnia està molt detallat. Als Estats Units tenen una desconfiança a vegades que els sistemes sanitaris puguin anar en contra de les persones, i per això els requeriments són molt exhaustius. A Bèlgica també és una llei molt exhaustiva, però per la llei complicada la nostra. I jo aquí acabaria. Ja et toca a tu. Sí. Gràcies per aquest acte, perquè penso que és una oportunitat per compartir. Per tant, també intentaré ser bastant concisa en les qüestions que ara us comentaré, perquè tinguem temps de poder debatre, preguntar i d'aquesta manera aprenem tots. Jo he posat aquí de drets i voluntats perquè en realitat, ho ha dit molt bé Pablo, estem parlant d'una llei com si fos l'única solució a tindre una manera de morir apropiada a lo que la persona vol. Però, com també ha explicat molt bé, venint de lluny, que ara ho explicaré. I venint de lluny, des del punt de vista del món sanitari, ho volia emmarcar en aquests canvis de paradigma que hi ha hagut en el món de la medicina, perquè sí que teníem un sistema, un monosistema amb uns paràmetres bastant antics, que si el jurament hipocràtic, que si la preservació de la vida segons la religió que contàvem, però evidentment al evolucionar científicament, tècnicament la medicina, doncs les condicions que ens hem trobat en el món sanitari han sigut més variades, més diverses, més complexes, com que va necessitar una reflexió des de la societat, i sobretot des dels professionals del món sanitari, de què volia dir ser o fer una atenció sanitària. Era només curar o hi havia més coses? Clar, hi havia moltes més coses. I això va portar a que es generés aquests punts que us he presentat aquí, que ja no es diuen juraments, es diuen fins de la medicina. Quins són els fins de la medicina? Ja no és només guarir o preveure o millorar
la salut perquè la mort no vingui abans d'hora en funció de la nostra expectativa de vida, també és prevenir situacions de malaltia i prevenir dependències. Això és una cosa que ara també se'n parla molt. La funcionalitat resulta molt important per l'individu. De fet, és una de les condicions que genera molt disconfort i que a l'individu li causa aquesta sensació de desapropiació del cos, quan no pot controlar el seu cos. Per tant, és un element important aquest. Pal·liar el dolor i el patiment és una de les altres coses, ja es va quedar més enrere que no només per aprendre havia que patir o que per morir havia que patir o per millorar de la salut havia que patir, no, tenim mitjans perquè això no passi. I per tant, tant el dolor com el patiment físic i psicològic es pot tractar i s'ha de tractar i s'ha d'abordar. I l'altra qüestió, i més novedosa, és que van explicitar, amb aquesta frase que podeu llegir, facilitar una mort tranquil·la. No van especificar com, però facilitar una mort tranquil·la. A mi m'agrada molt aquesta frase, perquè penso que és veritat que ja incorpora una possibilitat de que cadascú decidim que és una mort tranquil·la, més enllà de lo que puguin opinar al nostre entorn. Bé, això és per emmarcar el fet de que també aquesta llei estigui inclosa en el que són les prestacions sanitàries. Per què? Doncs perquè ens compet perquè hem de facilitar una mort tranquil·la. I en aquesta tranquil·litat que voldríem ja sortiran altres coses. També continuem una mica amb aquesta idea de que la mort digna no l'hem de deixar en un costat vinculada només amb una llei que ha aparegut ara, perquè ja fa temps que s'està abordant aquest acompanyament a la situació de final de vida, sobretot amb l'atenció pal·liativa, que ja en els anys 90 aquí es va començar a mencionar, van aparèixer els programes d'atenció domiciliària de PADES, després les unitats. De fet, he posat aquí una foto que tenien els professionals de tota la comarca que estaven vinculats a la pal·liació quan van fer 25 anys ara abans de la pandèmia i, a més, tenien aquestes possibilitats documentals per anar expressant què podria ser per nosaltres una vida digna i una mort tranquil·la a través de les voluntats anticipades, la planificació i a nivell social jo també poso molt èmfasis en aquest llibre que va publicar el Marc Broglie que es diu Per una mort apropiada. Recordo que vam fer la presentació aquí a la Gralla i també ja fa molt de temps, ara no recordo exactament els anys, però hi havia molta expectativa i crec que també va ajudar molt a crear aquesta percepció entre la societat de que podíem decidir, que podíem explicar el que necessitem, podíem rebutjar. Teníem un dret intrínsec només per haver nascut i per ser persones amb capacitats. Una vegada comentat això, passaré a parlar de què diu aquesta llei nostra, que es diu, si la voleu conèixer col·loquialment, es diu LORE. L-O-R-E. Llavors, aquesta llei què pretén? En primer lloc, regular un dret de les persones. El dret de les persones perquè puguin sol·licitar aquesta prestació en funció d'uns criteris. Això és una de les primeres premisses. L'altra també és establir els deures del sistema sanitari. Això implica un moviment tremendo, com ja veureu ara, en tot el sistema. I regular també les obligacions que tenen les institucions i les organitzacions. I aquí anirem veient algun aspecte al llarg de la presentació. Qui té dret a sol·licitar la prestació? En primer lloc, les persones que tinguin alguns dels requisits que ja la norma explicita en la llei. Que tingui que ser una decisió autònoma. Ningú pot demanar per mi una eutanàsia. Ha de ser la pròpia persona. Després veurem les variants que pot haver. La decisió, doncs, ha de ser individual, ha de ser madurada, no pot ser un rampell, ha de ser pensada, ja veurem que hi ha temps en el procés aquest per pensar i deliberar,
i, a més, sense ingerències. Aquí també tindrem una mica de tema, perquè què vol dir ingerències? Que no estigui condicionada? Doncs a vegades per una creença o no, però seria al final una condició personal, però no per factors externs que puguin ser esbiaixats. Què més? Això, la sol·licitud ha de ser signada i davant d'un professional sanitari. Que no només ha de fer un paper, sinó que a més el fas, l'has de signar, que el professional pugui corroborar que has estat tu qui has signat aquest document. I això, és cert, també es pot revocar en qualsevol moment, fins i tot en el moment últim. Fins i tot en l'últim moment, encara que ja estigui tot el dispositiu en marxa i ja t'hagin posat tots els dispositius, tu pots dir, no, ara ja pareu. Bé, quins requisits han de tenir les persones que compleixen amb les normes que dona la llei? Doncs que tinguin la nacionalitat espanyola, que portin, si no, una residència superior a un any en el territori espanyol, la majoria d'edat, una altra qüestió que també ha creat alguna discussió, que la majoria d'edat la considerem 18 anys, però hi ha qui diu que el menor madur que també tindria que tenir drets. I que conserva sobretot la capacitat de consciència en el moment de la sol·licitud. Com he dit, ningú la pot fer per tu, per tant, has de poder tindre aquella capacitat per entendre el que estàs fent i tot el procés que ara comentarem. I a més, han d'estar dins de 2 supòsits de malaltia. Quins són aquests supòsits? 1. La malaltia greu, incurable, que a més origina patiment físic o psíquic, també, que és constant, que és insuportable, però sobretot que no hi ha manera d'alleugerar-la, ni amb cap fàrmac conegut ni amb cap tècnica, que té un pronòstic de vida limitat, això també és un element que incorpora la llei, el pronòstic de vida no és aquí 5 anys o 10 anys, no, és limitat, no especifica quan, però sí que des del punt de vista clínic pots intuir-lo i inclús explicitar-lo aproximadament. I que el context sigui de fragilitat progressiva, és a dir, una persona que veus que va deteriorant-se. Això seria un dels requisits. N'hi ha un altre, i aquest es diu patiment greu, crònic i impossibilitat. Què vol dir això? Doncs una persona que té una sèrie de limitacions funcionals per les seves activitats de la vida diària, per la seva vida de relació, per la seva vida de comunicació, en definitiva que no es pot valdre per si mateixa. Inclús pot tindre afectada la capacitat d'expressió i de comunicació. I això li comporta un patiment físic i psíquic, o una o l'altra. I és constant, és intolerable, això està limitat perquè no té vies de resolució, per tant persistiran en el temps i no hi ha cap cura o millora prevista amb els mitjans que coneixem avui en dia. O sigui, ja tenim els 2 requisits. I quina és la via de prestació o de tindre aquesta possibilitat de rebre l'ajuda? N'hi ha 2, com ja ha dit Pablo. Un és el que coneixem pròpiament per eutanàsia, que és que un professional administra un fàrmac directament via venosa, que té un temps d'acció curt, relativament curt, i per tant la mort succeeix en pocs minuts després d'administrar aquest fàrmac. L'altre és el que se li subministra o se li prescriu a la persona que demana aquesta ajuda un fàrmac o unes substàncies que després ella mateixa s'autoadministrarà. Com deia el Pablo també, actualment no tenim cap cas conegut com a mínim i normalment a la comissió arriben tots els casos en Catalunya com a mínim que hagi sigut autoadministrat. Sempre ha sigut administrat per professionals.
continuem. I aquí us he posat, no us espanteu, no, és a propòsit, és una mica provocatiu, aquesta imatge, és perquè veieu com va resumir el Departament de Salut tot el procés de l'eutanàsia, i quan entres a GenCatSalut i pots entrar en aquesta, dius, a veure, per on comencem, no? Doncs hi ha diferents apartats que ara anirem a destriar perquè si no aquí ens perdríem fàcilment. Per fer-lo ràpid, la descripció del procés és una persona compleix els criteris, aquesta persona es relaciona amb el seu metge de responsable i li diu vull demanar l'eutanàsia i a partir d'aquí comença una sèrie de passos. Una sol·licitud primera, una altra segona, apareix un altre segon metge que fa de consultor per veure si això és adient o no, ha de fer un altre document de consentiment informat per garantir que és autònom en la seva decisió, es fa una resolució de la comissió, després es fa la prestació i finalment es torna a fer un altre informe per explicar com ha anat aquesta prestació. Ara entrarem en algun detall. La primera etapa, què és? Doncs una persona creu que en la seva vida ja no té sentit i que té unes condicions que no concorden amb els seus criteris de vida i que es vol acollir amb aquesta prestació. Llavors pot ser que això ho expliciti directament al seu metge que habitualment el porta o a algun personal del món sanitari, que el que primer que farà serà hem de parlar amb el teu metge, perquè aquí tota la càrrega de la prestació pivota sobre el metge responsable, bàsicament. Llavors, el metge responsable és aquella persona que t'està portant, que et coneix, que et fa un seguiment d'una malaltia, encara que sigui en l'hospital, prioritàriament és a primària, però en qualsevol cas aquest és el metge responsable. Una vegada que el metge responsable rep la demanda d'aquesta persona, el que fa és primer informar-le, dir-li, mira, ara això, la teva situació de malaltia és aquesta, les possibilitats d'evolució són aquestes, les possibilitats de tractament aquestes altres, tenim altres opcions, com pot ser l'atenció pal·liativa, abans d'arribar a l'eutanàsia, o sigui, l'informa, l'ha d'informar del seu estat clínic, de les possibilitats que té d'evolució de la malaltia i de les possibilitats d'atenció que té. I això es diu procés deliberatiu. Això es fa els primers dies amb el pacient i què passa? Que el pacient diu no, jo vull signar aquest document de primera sol·licitud, ho fan i li diuen doncs d'aquí 15 dies ens veurem, com a molt, perquè és el temps que la llei marca en el qual ha de tenir espai aquella persona per seguir reflexionant, per pensar, per buscar si té altres qüestions a plantejar al seu metge responsable. Al cap dels 15 dies tornen a trobar-se i en aquest context doncs repassa tot allò que s'havia dit i que pot succeir. Pot succeir que aquella persona digui ui, ja m'ho he repensat i de moment no segueixo, que és un desistiment. O pot dir no, segueixo corroborant que vull accedir a aquesta prestació i llavors es signa la segona sol·licitud. Amb això, el metge responsable ha de fer un informe també i pujar-lo a una plataforma que ja està en el Departament de Sanitat, que es diu PRAM, de Prestació d'Ajuda a Morir, en la qual es registren tots aquests documents. Què passa en aquest procés, en aquest tram del procés? Doncs que ens podem trobar amb persones amb discapacitats sensorials, com són manca d'oïda, manca visual o inclús motora per signar aquests documents. Per tant, aquestes persones han de tindre dispositius que els puguin ajudar per fer aquestes gestions. I per això tenen també la possibilitat d'anomenar un referent que els ajudi o a signar, o a escoltar, o a llegir alguna qüestió i que facin, com qui diu, parella durant tot el procés per acompanyar-lo.
Una altra cosa que pot passar en aquest procés, que ja he comentat també, que la persona estigui en una situació molt delicada i per tant tants dies representen molt temps en segons quines condicions. I dius, bueno, 15 dies, els 5 dies de primera, els 15 dies 20, els 5 de... En aquest temps poden passar moltes coses i aquesta persona potser pot perdre inclús la seva consciència que té en aquell moment primer, perquè ja sabem tots que quan les persones estan en unes fases molt delicades doncs la seva funció cognitiva pot variar, pot canviar i per tant tenim aquí un risc de que aquest procés se'ns quedi escapçat o bé perquè la seva patologia està evolucionant molt ràpidament i per tant aquí no tindrem espai suficient per fer-ho tot i en aquests casos es contempla la possibilitat de poder escurçar aquest termini. Evidentment, després has d'argumentar amb documents el per què s'ha escurçat aquest termini. També dic que aquesta primera entrada en el procés, que dic que només la pot fer la persona, però si aquesta persona té un document de voluntats anticipades de fa un temps, en el qual quedava explícit que en aquelles condicions en què ell ara es troba voldria que se li apliqués l'eutanàsia, doncs i ha perdut, mentre arribava allà, ha perdut les seves capacitats, aquest document de voluntats anticipades es considera com una primera sol·licitud. Per tant, això, a més, escurçaria el temps, perquè ja aquest temps de deliberació no hi ha, perquè la persona no pot deliberar, perquè ja ha perdut aquesta capacitat. Però sí que tot el procés es pot continuar. I seguiríem, doncs, una vegada que hem fet aquests passos, anem a veure quina és la tercera etapa. La tercera etapa apareix en el moment en què s'ha fet la primera i la segona sol·licitud i llavors s'han signat i el metge responsable llavors diu, doncs això ja tira endavant i informa a l'equip, a vegades aquest equip ja està informat perquè tot i que és un tema de confidencialitat molt gran i la llei així ho recull, és difícil que no s'escapi, sobretot entre els equips que si estàs en un mitjà hospitalari que tenen diverses persones a aquella persona, per la mateixa persona, perquè ella mateixa ho explica a diferents. Per tant, no hi hauria aquí conflicte. Llavors, què ha de fer el metge? Llavors, diu, bueno, jo ara necessito la valoració d'un altre metge. Això ja me passa a les altres lleis aquestes dels Països Baixos, que necessiten la valoració de dos metges. En aquest cas, aquest segon metge es diu metge consultor i ha de ser un metge específic de la matèria o de la patologia en la que aquella persona demana l'eutanàsia. Llavors, ha de fer la seva valoració, pot inclús visitar el pacient, potser que el conegui, perquè potser sois un especialista d'un tema, per exemple, de neurologia, jo l'he vist altres vegades, però no pot ser el mateix equip del metge responsable. El metge responsable surt i no podem estar en el mateix equip per evitar aquelles qüestions de simpatia que en aquest cas no estarien ben vistes. Si la informació del consultor i del responsable són favorables, doncs llavors es comunica al pacient. Llavors, una vegada que es comunica al pacient, doncs també es posa aquesta informació al programa aquest que us he dit de la red, de l'oficina PRAM, que el que fa és avisar a la comissió de garantia que anomena a dues persones, que és un metge i un jurista, a una dupla, que es diu, que el que faran serà analitzar, revisar tota aquesta documentació, inclús posar-se en contacte o bé amb la seva història clínica, poder tindre accés, o bé posar-se en contacte amb les pròpies persones que han demanat aquesta prestació per garantir que s'acompleixen totes les normes requerides. I una vegada
que es fa això es dona la resolució definitiva. Però què passa? Que pot ser que l'informe aquest del metge responsable i del metge consultor no sigui favorable als dos. O dels dos desfavorables o d'un favorable i l'altre desfavorable. Llavors se li diu al pacient el que està passant i el pacient el que pot fer és recórrer directament a aquesta comissió de garantia perquè revisi el cas. És a dir, que tot i que estigui en desacord el responsable i el consultor, o tots dos en desacord, aquesta informació ha de passar igual a la comissió de garantia i l'ha de revisar. Bé, i és la que fa la resolució definitiva que diuen. Què pot fer la comissió? Fer una resolució favorable o no. Si és favorable, se li comunica al metge responsable, el metge responsable ho comunica al pacient i activa el sistema de farmàcia. Perquè els fàrmacs que s'han d'utilitzar s'ha regulat de manera que estan tots en centres hospitalaris, en les farmàcies hospitalaris referents de la zona en aquella persona desatesa, i són els que subministren els fàrmacs. O sigui, ha de fer una altra gestió perquè arribi en aquesta entitat i que pugui després tenir la informació. I a partir d'aquí, amb el pacient, es pacta en la pràctica de l'eutanàsia. Aquí entren també altres elements, perquè aquí el pacient pot triar si està en família o no, a vegades és el domicili, d'altres és a l'hospital. Quan hi ha, per exemple, donació d'òrgans, sempre té que ser a l'hospital i aquest és el lloc on seria la pràctica. Si és autoaplicada, com que no tenim encara experiència, no sabem on seria. De moment no tenim aquesta informació. Si és desfavorable, se la comunica al pacient i el pacient pot anar a recórrer a el que es diu el contenciós administratiu. O sigui, ja anem a un altre nivell més judicialitzat. Quines qüestions podem trobar polèmiques? De fet, al llarg d'aquests quasi 2 anys, al principi en veiem unes i ara en veiem algunes més. Les primeres no se'n van anar i no han aparegut de noves. El tema de l'objecció de consciència dels professionals. Els professionals tenen dret a fer l'objecció de consciència com és lògic, però ja no és només el tema de l'objecció de consciència perquè jo com a professional no considero que sigui una qüestió a fer per la meva professió i per les meves creences, sinó també moltes vegades per les condicions en què es troben els professionals, a dir tot. Aquesta llei ha vingut en un moment en què els professionals estaven supercansats, amb un sistema sanitari, jo dic que en desmantellament, i és una pressió assistencial, com us podeu imaginar, molt gran en els professionals. La deliberació aquesta que comentava al principi, o qualsevol dels moments de contacte amb el pacient o la família o els equips, no són de 10 minuts que té un metge, com a mínim són 1 hora, i són diverses, després tota la documentació. És a dir, aquí tenim un tema que també s'ha de repensar entre les organitzacions i les institucions. Després, garantir l'equitat territorial. És un altre tema, suposo que també sortirà, no sé, però l'equitat territorial no només per la idiosincràsia dels territoris, sinó també per el tipus d'organització que hi ha. No és el mateix territoris amb poblacions molt disperses, amb centres d'atenció sanitària que tenen que desplaçar-se a molts llocs, amb centres hospitalaris més llunyans, que en llocs on tenim més accessibilitat i més proximitat als centres sanitaris, siguin domiciliaris o hospitalaris. Com he dit, la disponibilitat de professionals que ja ha avançat. També ens hem trobat en el decurs d'aquest temps el tema de la interpretació d'aquests 2 supòsits que us hem dit. Si ho heu vist, són molt genèrics i en aquesta generalitat hi ha coses que són molt clares, quan hi ha un diagnòstic molt clar d'una malaltia oncològica, d'una malaltia neurodegenerativa, però quan hi ha una condició de deteriorament funcional progressiu, quan hi ha una multimorbiditat, que no hi ha cap
patologia prevalent, però n'hi ha diverses i que aquella persona acaba, doncs costa a vegades d'entendre, de focalitzar adequadament aquesta condició. Una qüestió que no està resolta en la llei, que és el tema de la malaltia mental. Que no l'exclou. No l'exclou, però tampoc la contempla explícitament i els professionals es troben en aquests dilemes de com abordar-lo. El tema menor d'edat, que ja l'havia dit, i per la pèrdua de competència durant el procés, que també us ho he comentat, i posant en èmfasi la rellevància de les voluntats anticipades, que sí que al principi no n'hi havia demandes per això i ara cada vegada va haver